Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré del quart treball que va tenir que fer l'Hèracles per l'Euristeo, el rei de Micenes. L'Hèracles, que aquí el teniu, és aquest, va tenir que fer aquest quart treball relacionat amb el port senglar d'Erimanto. El port senglar d'Erimanto. El port senglar d'Erimanto era un port senglar molt ferotge, que produïa terratrèmols, que menjava persones, que atacava el bestiar, que a dentellades era capaç d'arrencar arbres directament sencers, i aquest home actuava a la regió d'Erimanto. Aquí teniu el mapa del Peloponès, allà està indicat, ja ho teniu, i el treball en si consistia en capturar en aquest port senglar i portar-lo a Micenes lligat, entregar-lo a l'Euristeo. I sí, us parlaré també del Folo i dels centaures. El Folos és un amic que tenia l'Hèracles, que camí cap a Erimanto, anar a buscar el port senglar, va passar per casa del Folos. El Folos era fill del Celè i era amic de feia temps de l'Hèracles. Es van estar junts, van sopar junts i estaven prenent vi. Quan van passar els altres centaures, van veure que l'Hèracles estava bevent el vi seu i es van enfadar. Es van barallar amb l'Hèracles. L'Hèracles al començament se'ls treia de sobre, però després es van barallar, ja van serios, i hasta que al final l'Hèracles es va enfadar, va treure l'arc i les fletxes i en va matar 2 o 3 amb fletxes que estaven untades amb la sang de la hidra de l'Herta. Total, que els altres van marxar esfereïts, corrents, i l'Hèracles es va començar a enterrar els que havia matat, els 2 o 3 que havia matat. Mentrestant, el Folos va agafar una de les sagetes de l'Hèracles i li anava comentant: com pot ser que una cosa tan petita com una sageta d'aquesta sigui capaç d'acabar amb la vida d'una bèstia tan grossa com som nosaltres els centaures? I sí, mentre s'ho anava mirant, se li escorre la sageta dels dits, li cau a sobre i li punxa amb una pota, amb la qual també el pobre Folos acaba morint. L'Hèracles va enterrar tots els centaures, va enterrar també en el Folo, i on havia enterrat en el Folos, què li va fer? Li va posar una muntanya a sobre. Aquesta muntanya, que es pot visitar avui dia, és el Mont Foloe, a Grècia, i està sobre el que va enterrar l'Hèracles en el seu amic Folos. Després d'això se'n va anar cap a buscar el port senglar. Una vegada va buscar el port senglar, estava per les muntanyes, el port senglar el va veure i va començar perseguint l'Hèracles. L'Hèracles què va fer? L'Hèracles va tirar muntanya amunt i el port senglar darrere. Va arribar a una zona que ja estava nevada i l'Hèracles, tot i amb això, amb la neu, va tirar muntanya amunt i el port senglar darrere. Hasta que la neu li arribava per la cintura, ja no podia avançar l'Hèracles, ja quasi bé no podia tirar endavant. Llavors es va girar i va veure que el port senglar tampoc, perquè les potes no li tocaven a terra i estava allà varat. Llavors què va fer? Va tirar enrere, va agafar el port senglar, el va lligar amb cadenes, se'l va carregar a l'esquena i el va portar cap a Micenes, a l'Euristeo. I l'Euristeo va sacrificar aquest port senglar en l'era. I això pràcticament és tot el que podem parlar d'això. Si us ha agradat, premeu el botó de like, i si esteu interessats en més vídeos de mitologia, subscriviu-vos. I aquí estem.